Dins el buit dels bancs de la plaça, uns vells compten les llunes rere els silencis de la conversa de mots repetits moment a moment i s'aboquen a reminiscències entelades. Són homes que ocupen l'absència d'aquells que ja no hi són i aviat cediran la seva plaça desocupada. Donen sentit al conviure i a la cura senzilla de la terra que els veu néixer i morir. Han après a estimar la insignificància de la mala herba, de la regata de l'enrajolat, quan el valor havia estat l'abundància de l'or i el patiment del treball contra la inclemència. Homes de ferro consumits pel temps corcador, embadalits per l'alegria d'una quitxalla que també ocuparà el mateix lloc.